La descoberta dels trucatges va permetre una nova manera de mirar. La realitat no únicament podia ser mostrada, sinó que també podia ser forçada o inventada. Amb la pel·lícula L'Hotel Elèctric, realitzada per Segundo de Chomón, d'origen aragonès, però que residia a Barcelona durant aquests anys, s'introdueix el cinema fantàstic a casa nostra. 90 anys després de la seva realització, es pot considerar com un dels films més destacats del cinema mundial d'aquella època.